Casa nostra és en una vall soleia, amb un passadís prou ample per entrar, habitacions per als hostes més exigents i una cuina amb tots els gustos que us podeu imaginar. El nostre menjador és ple d'amics i coneguts i les vistes de les habitacions et deixaran meravellat. Però ara, casa nostra està tancada i és un bon moment per trobar-la a faltar, per recordar-nos de tots nosaltres i donar les gràcies als que ens cuiden, els que ens fan companyia, els que ens estimen, els que ens ho posen fàcil, els que mai reposen i els que cuiden casa nostra mentre no la podem trepitjar. I mentrestant, ella reposa i descansa. I si parem bé l'orella, sentirem com rere la finestra es prepara per rebre'ns. Si us hi fixeu bé, veureu com s'engalana per venir-nos a retrobar. Perquè quan tot això passi, podrem tornar a gaudir de la nostra vall.